base de una política de externalizaciones, en la Consellería está llegando el caso de que hay un tercio del personal que no son funcionarios y personal de empresas privadas, empresas públicas e incluso autónomos. En esta Consellería hay un tercio de personal, somos unos 600 trabajadores, 200 son de empresas privadas y públicas y autónomos. Hay empresas de todo tipo, de Maersa, que es una empresa pública, pero que además es sociedad anónima, empresas privadas como Indra y, como ya he dicho antes, hasta autónomos. El Servei Territorial d'Habitatge, en aquest moment, totes les subvencions d'habitatge que se donen als serveis territorials de València estan duent-los una empresa privada, que se diu Indra, en lloc de personal funcionari. És prou paranoide, i aquestes persones que no són funcionaris públics estan manejant subvencions públiques, estan manejant dades personals de les persones que demanen aquestes subvencions i al final estan decidint si una persona rep o no uns diners públics sense tindre una formació y unos criterios públicos. Todas aquellas actuaciones donde hayan intervenido este personal pueden ser declaradas nulas o anulables en los tribunales, ya que no están legitimados para actuar en la administración. Sabem d'alguns casos en els que els informes han sigut revisats, a la baixa, evidentment. I una de les coses que hem de posar de manifest és que aquests informes són nuls de ple dret. Això és molt greu, perquè fins i tot imaginem-nos que si hi ha un informe fet en totes les de la llei en les que se denegue, per exemple, de determinats usos o determinats moviments a fer en un PAI i que la constructora diga no, és que el que ha fet aquest informe no és funcionari i per tant no val. Según Edificación Urbanística, de 9 funcionarios, creo que solo 2, de 9 personas solo 2 son funcionarios. Y en el área donde tramita las evaluaciones de impacto ambiental sucede 3/4 de lo mismo. És una conselleria molt delicada. Penseu que està duent urbanisme, està duent l'ordenació del territori. Per exemple, tots els PAIs han de dur un informe d'impacte ambiental. Aquests informes els haurien de fer funcionaris, no els estan fent funcionaris, els estan fent personal d'empreses externes. Què anem a aconseguir? Mà lliure? És el que pretén la conselleria? Nosaltres pensem que sí, que efectivament és el que pretén. És personal més dòcil perquè li deu el lloc de treball a qüestions externes a la funció pública. No com els funcionaris que tenim precisament, estem imbuïts d'una certa permanència i que ens assegura el poder defensar el bé comú que està reflectit en les lleis, en les normes, siga quina siga la política de cada govern i per tant que pot moderar aquestes polítiques. Los funcionarios tenemos que actuar con independencia y con imparcialidad, y solo lo pueden hacer los funcionarios, esa independencia. Personal de empresas privadas o otro tipo de personal no tiene esa independencia, no dispone de esa independencia para actuar. Les persones que treballen per a les empreses externes només responen a tot allò que és manda l'empresa que els està contractant i que directament no és la pròpia conselleria. Això dona peu a que els interessos de terceres persones particulars, empreses privades i tal, se barallen amb els interessos del que ha de ser la ciutadania. Perquè els funcionaris tenim un règim d'incompatibilitats segons el qual si estem treballant en un sector no podem passar a treballar en una empresa privada en el mateix sector. Les persones que treballen per l'empresa privada no tenen aquesta incompatibilitat. Per tant, sí, podrien haver estat treballant en empreses constructores i després treballar per a les empreses que estan en aquest moment fent aquestes funcions dins de la conselleria. Què estem reclamant? Estem reclamant que aquestes places, aquest personal es transformi en personal públic, en una ocupació pública i que siga ocupat per funcionaris que siguin elegits de forma reglamentària, és a dir, a través de les oposicions, a través dels concursos o a través de les borses de treball. Nosaltres voldríem, sobretot, que tota la resta de funcionaris de les demés conselleries que pateixen el mateix tipus de problema s'adonaren que poden fer força i que compten amb tots nosaltres per a recolzar-los
el mateix que estan fent ara els companys d'aquí, de la Conselleria, de la seu de la Conselleria de Medi Ambient, podrien estar passant en la resta de conselleries. I això donaria força a que per fi el Consell acomplirà la llei i no estiguera construint una administració paral·lela. De veres, anem a insistir molt en que el públic en general comprenga, perquè no és una qüestió de corporativisme, no se tracta d'això. Nosaltres les places que se creen volem que siguin cobertes per personal que siga seleccionat entre els ciutadans que estiguin preparats per a fer-ho a través de les oposicions. Vull dir, no és una qüestió de que volem tirar a uns treballadors per a posar a uns altres. Volem que els treballadors que gestionen les coses públiques siguin treballadors públics, perquè això és bo per a aquesta societat que se suposa que és tan avançada i tan de dret i tan social.